flors. Aquestes eren les protagonistes el diumenge a les 11 del matí al Parc Pompeu Fabra. Més d'un centenar de persones es reunien davant del monument de l'11 de setembre per rebre l'ofrena floral al monument. Una ofrena en homenatge a la bandera i a Catalunya, que feien tots els partits polítics del municipi, a excepció del Partit Popular. Acte seguit, l'artista Jordi Aliguer feia lectura d'un poema de Josep Vicenç Foix, datat l'any 1935, en plena Segona República. En acabar, la coral cardedeuenca va cantar l'himne dels Segadors i el cant de la Senyera acompanyat pel públic. Si parlem de fets històrics, estem commemorant una derrota. Per tant, d'entrada, això ja frapa, i en un país que celebra les seves derrotes ja denota un tarannà determinant. A banda dels actes institucionals de cada municipi de Catalunya, l'ANC havia organitzat un acte anomenat A Punt, que es realitzava a Barcelona, Reus, Lleida, Salt i Berga. Els cardedeuencs es van reunir al llarg del tram 41, entre la plaça Tetuan i el carrer Casp de Barcelona, un tram que compartien amb tot el Vallès Oriental. Es tractava de fer moure per sobre el cap un punt rodó de paper que els de l'ANC havien anat repartint, cosa que donava la sensació d'un cor bategant.